No hi ha res més nadalenc que el pessebre, que el naixement. I aquí a Barcelona en tenim una associació que fa 150 anys que ja té vida i és l'Associació de Pessebristes de Barcelona. Com us deia, fa 150 anys que ja fan pessebres a la nostra ciutat i que a més aquest any, arran d'aquest aniversari, ompliran la nostra ciutat d'exposicions que recorden doncs, que ja fa moltíssims anys que aquí a Barcelona aquesta és una de les tradicions més arrelades, més boniques i més nostres. El Jordi Capella és el president d'aquesta associació de pessebristes de Barcelona. Primer de tot, felicitats. 150 anys no ho pot dir tothom i vosaltres ja porteu una trajectòria llarga, oi? És veritat, 150 anys no fa tothom. És, a més, l'associació de pessebristes més antiga del món, la primera que es va fer aquí a Barcelona. I bé, som els continuadors d'una cultura pessebrística que, hi ha aquest país i d'unes tradicions que han anat venint de generació en generació, perquè pensa que sabem que es va fer un pessebre en 1522, que es va posar a l'altar major de la catedral. I el 1780 ja hi havia la Fira Santa Llúcia. O sigui, fixa't si ve d'antic tot això. A més, una associació on bàsicament el que hi havia eren artesans. Artesans, no, artistes. Artistes, també. Sí, sí, tenim molts socis que tenen el títol de mestre artesà, donat per la Generalitat, perquè hi ha veritables artistes aquí que es fan obres d'art. Pensa que aquí, aquesta associació, ara fa just 100 anys, el 1912, un soci nostre, Antoni Moliner, va idear el sistema de fer pessebres que es diu diorama, o pessebre artístic. És una tècnica que ha agradat tant que ha donat la volta al món i a tot arreu se la coneix amb el nom d'Escola de Barcelona. I venen tots aquí a veure-la i aviam com ho fem. Té molt d'èxit. Això és, també és una reivindicació que volíeu fer, no? Que es doni a conèixer un invent català com és el diorama que s'ha aplicat a molts indrets del món. Exacte, exacte. I sobretot tu tens el parc nord d'Itàlia, que hi ha allà molta afició pessebrista, i fan exposicions que ho posen a fora, el lletrero, Escola di Barcelona, perquè la gent vagi a veure-ho. Perquè saben que és qualitat, no? Expliqui'm quin és el nivell de creativitat que pot donar de si un pessebre. Nosaltres, els que tenim el pessebre a casa, cada any juguem a moure els quatre ninos que tenim, que hem comprat a la fira, però vostè s'imagino que, quan tens un, racó en blanc i que el pots omplir del que vulguis, la creativitat vola, no? Bé, és que el diorama té una cosa, que pot representar una escena determinada ben representada. El pessebre popular, doncs que poses el naixement, els reis i l'Anunciata, i arbres i molts. I en canvi nosaltres podem fer moltes més escenes, com per exemple podem fer el, no sé, el taller de Nazaret, la fugida d'Egipte, i ho podem recrear molt més, la gent ho veu més, concret. És un art que, bueno, que els nens petits els enamora, però que també la gent gran, els adults, frisen per veure un, pessebre. Sí, el pessebre és que és molt maco. Mira, jo tinc complexe de Peter Pan, saps que no volia complir els 18 anys? Doncs jo cada vegada que ve aquesta època me'n recordo molt el meu avi, que anàvem a la muntanya a buscar herbes, a buscar pedres, a buscar molsa, i torno a la joventut. I amb el temps que estem val la pena, saps? De què s'ha d'estudiar per, poder arribar a ser un mestre pessebrista? S'ha de saber una miqueta de tot? Sí, una miqueta sí, perquè mira, fem de fuster, de guixaire, de pintor, d'electricista, o sigui, fem de tot. Però bueno, no és cap problema perquè nosaltres fem uns cursets de tothom que vulgui aprendre de pessebrisme i tothom és benvingut i en un any, escolta, fan veritables meravelles. Inclús tenim nosaltres una exposició, la nostra de Lledó, que cada any sempre fem un sector de tots els que han anat al curs i posem els pessebres allà que fan ells exposats. Jo m'he passejat per aquí per l'associació i he vist mestres artesans i artistes i de certa edat ja. Això vol dir que no hi ha gent jove que li agradi el tema o és que ha coincidit que avui hem vingut i tots eren grans? Aviam, hi ha joves, però la majoria gent gran. Pensa que avui dia, entre els ordinadors, els esquelètrics i tot això, doncs els joves s'entretenen amb unes altres coses, però hi ha l'afició, i l'estem intentant tornar a recuperar tal com era abans. Per això imagino que s'ha celebrat i s'ha donat importància aquest 150 aniversari, que el que demostra és que és una tradició molt arrelada aquí a casa. Arrelada i viva. Arrelada i viva, perquè el fet de que pugui durar 150 anys és moltíssim, això. Com ho celebren aquest aniversari? Hi ha diverses activitats, oi que sí, per aquest Nadal pensades? Sí, la principal és que han volgut fer una mostra de pessebres de tot el món.
Llavors ens hem posat en contacte amb les altres associacions pessebristes i ens han vingut però contents, ens han enviat pessebres de tot arreu, no solament d'Espanya, perquè tenim de Navarra, d'Andalusia i tot arreu, sinó que han vingut del Canadà, d'Itàlia, d'Alemanya, les Isles Fiji, allà Oceania, de Filipines, el que tenim, i han fet una exposició a La Seca. La Seca és un local que ens ha cedit gentilment l'Ajuntament i hem pogut fer una exposició que hi ha aproximadament uns 150 pessebres de tot el món. I es veuen passejant per l'exposició trets identificatius de cada país que són particularitats pròpies de la seva cultura, però que és un pessebre? Sí, perquè per exemple tens els pessebres napolitans que són molt típics, són molt barrocs i tal, i tenim un de gegant que ens han portat preciós, tenim els pessebres alemanys que es fan dintre d'un fanal, o sigui que hi ha les diferents especialitats de pessebres que es fan a tot arreu. Hi ha per exemple països com és França que tenen l'especialitat dels santons que en diuen ells, i hi ha uns altres que el que fan doncs, és només col·locar les figures. Del naixement i tal, però bueno, tenim tot. Hi ha de tot una mica, i passejar per allà, al cap i a la fi, és com donar una petita volta al món per les tradicions nadalenques. No? Exacte, pots veure un nen Jesús japonès o un nen Jesús negre. Hi ha una mica de... Hi ha de tot, perquè clar, cadascú és com ho veuen ells, un nen Jesús mexicà. És curiós, s'ha de fer la visita. És obligada, de totes maneres, vosaltres aquests dies teniu molta feina, de fet he vingut al taller i us hem enxampat aquí, que esteu allò a correcuita, que van pessebres, que us demanen de diferents indrets de Barcelona. Sí, hi ha empreses que ens encarreguen el pessebre. Mira, ara aquest mateix que estem acabant aquí és per les Set Portes, el restaurant Les Set Portes, que fa ja uns anys que ens l'encarreguen i molt bé. I a part d'això, doncs, també fem, ara hem d'anar a fer el de Pedralbes, perquè el dia 21 s'inaugura l'exposició de Pedralbes. Hem fet el de Belém, a l'Església de Belém, que és una exposició de les més maques que hi ha aquí a Barcelona, jo recomano a tothom que la vagi a veure. En fi, estem fent pessebres per tothom. Pessebre i molta feina, perquè això porta... Quan sou l'equip per muntar un pessebre, més o menys? No, home, depèn... En avui aquest, veig dos persones. Som dos que el fem entre jo, així ens entenem bé, saps? Sí, no? Més fàcil, no? De millor manera, exacte. Quan un té la feina acabada i se'l mira així de lluny, sempre hi ha alguna cosa que diu, això ho hauria canviat, això potser... Mou aquesta figura cap aquí? Mai és perfecte, sempre trobes alguna cosa però al final dius para ja perquè no acabaria mai, no? El que sí fem és que moltes vegades estàs encegat veient una cosa i veus que no la fas bé i llavors a l'altre li dius pega'm una ullada, a veure què veus això, jo veig que cau, jo veig que puja, doncs vinga, ho corregim. Per això va bé treballar amb equip. Imagino que és un orgull quan un té la feina acabada i veu aquell client o aquella associació o aquell grup d'amics que us han fet aquest encàrrec i que veuen l'obra acabada, no? Perquè qualsevol obra dona gust veure-ho acabat, però imagino que un pessebre molt més. Sí, i té un doble orgull i et diré per què. Perquè el fer el pessebre és l'única activitat de Nadal que no comporta ni fer regals ni gastar diners a la bogeria que hi ha avui dia. Nosaltres l'única satisfacció que tenim és fer-lo i que ens el mirin. I llavors quan veus que el miren i agrada, ja t'ha omplert la joia tot l'any. Jo m'imagino que deu passar igual que els que fan les falles de València, no? Que fer aquella obra d'art perquè després es cremi, aquí no es crema, però sí que al final has de retirar-ho tot, fa llàstima o no? I s'han de trencar uns quants, fa pena, però mira, és que si no, hi ha un problema molt gran, que és que ja no tenim espai. Guardem els més bonics, però arriba un moment que dius, bueno, ja no hi ha espai, què fem? No? Doncs aquí els deixem treballant, a l'Associació de Pessebristes de Barcelona, 150 anys de vida, felicitats. Gràcies. És una bona efemèride aquesta. Exacte. I els propers 150, a veure si estem aquí per veure-ho. Segurament que sí, gràcies. A vosaltres.